Viladecans. L'educació és el camí. Per a tota la vida. On tothom hi pot passejar. Hola, què tal? Com portes el text de l'obra? M'ajudes a repassar el text? És que m'està costant una mica. I tant que sí, no et preocupis. Juntes ens en sortirem. Uf, me tinc que posar al dia amb el mòbil perquè serà la manera més fàcil de posar-me en contacte amb la meva neta, la família i de més. Loli, quan acabem la classe t'esperes un momentet i t'ensenyo el funcionament del WhatsApp. Molta gràcia. Aquesta temporada volia millorar el meu tir, però crec que no ho aconseguiré. Com que no? Jo t'ajudo amb la tècnica. I tu, amb esforç i constància, ho aconseguiràs. No hi ha manera de posar-nos d'acord amb les extraescolars. Aquest curs serà més difícil i necessitarà molt més temps d'estudi. Bueno, no et preocupis, la comunicació amb els fills no sempre és fàcil, però això parleu a casa i de ben segur arribareu a un acord i prendreu la millor decisió. Què, Maria, preparada per l'entrenament? Sí. Tu tranquil·la, això és esforç i dedicació. Recorda que ets una excel·lent portera. Gràcies.